Hola, què tal? Anem a fer la meva primera veganesa, maionesa vegetariana, o, bueno, 100% vegana, sense llet, sense ou, sense res. Per començar, tallarem mitja llet, li traurem el cor perquè no repeteixi. He de dir que és la primera vegada que faig una veganesa. No sé pas què passarà. A més estreno batidora. Vale, tallem uns trossets d'all. Ahí. I cap al pot. Ficarem llet de soja. Ficarem una miqueta. Ficarem 50, com que és per mi sol, en farem molt poqueta. Ficaré la meitat, o sigui 50 mil·lilitres, una meitat de 100, 50 mil·lilitres de soja. Ficarem ara el triple d'oli de girassol, per tant, si tenia 50, he d'arribar fins a 200, 150 més. Més o menys, fins a 200, si cas rectificaré una mica més. Hem de posar una miqueta de sal, però no gaire, una miqueta de sal, vale? I una culleradeta de llimona. Més o menys. I ara, amb la batidora sense gaire potència, la posarem. Començarem a fotre-li sense moure-la, aquí baix de tot, i quan ja comenci a emulsionar una mica, la pujarem i baixarem poquet a poquet perquè s'acabi de fer esponjós. A veure què tal. Som-hi! Li pujarem una mica de potència. Com que m'està quedant molt espesa, tinc por que no m'hagi estat agafant l'all. Però bueno, més o menys ja ho tindríem, Podeu veure? A veure si s'està veient, sí. Ha quedat amb textura de maionesa. Doncs ja està, ja puc desenganxar. I ja ho tenim aquí, tu. Ara em faré unes patates i mongetes bullides i ho acompanyarem amb aquesta veganesa. Espero que us hagi agradat i ens veiem a la propera. Adéu!